el Festival Internacional Orga de Montserrat 2021, que torna a ser de proximitat, ens porta com a concert inaugural el que ofereix l'Orquestra Simfònica del Vallès amb l'Escolania i la Capella de Música, juntament amb els baríton Xavier Mendoza i tenor Roger Padullés i l'orga Álvaro Carnicero. És una producció que s'haurà fet a Perpinyà, a Montserrat, el dia 28 al Palau de la Música Catalana. Ens acompanya el director de l'Orquestra Simfònica del Vallès, del Cor de Cambra de l'Auditori Enric Granados de Lleida i del Palau de la Música Catalana de Barcelona, que és, a més, professor d'orquestra i de direcció a l'ESMUC, Xavier Puig. Què tal? Benvingut. Hola, gràcies. Aquesta producció que veiem a Montserrat, que veurem al Palau de la Música, és important perquè hi ha un punt poc habitual, que és veure les misses de Haydn poc representades en aquest país. Sí, segurament. És un repertori amb el protagonisme de l'orgue i, malauradament, no tenim molts auditoris amb un orgue en el país i, per tant, aquesta manca d'infraestructura segurament fa doncs, que no sempre puguem escoltar aquest repertori, com aquesta missa, la gran missa d'orgue. Haydn té la petita missa d'orgue, que és la Sant Johannis Deo, i aquesta és la gran missa d'orgue, i és una música fantàstica i que, malauradament, és molt poc programada a casa nostra. Tampoc tenim aquesta tradició litúrgica de fer les misses amb cor i orquestra en el país, i per tant és un repertori que ha quedat, malauradament, una mica massa amagat. També representeu el Magnificat del Pare Anselm Viola. Sí, naturalment no podia faltar-hi alguna música d'un mestre de Montserrat, en aquest cas un dels més destacats, el Pare Anselm Viola, fill de Torroella i de l'època de Haydn, de l'època clàssica. Doncs creiem que amb el seu Magnificat havia de ser-hi també representat. Aquest concert, per això, és una mica montserratí, perquè està pràcticament al 100% interpretat per antics escolans, l'Álvaro Carnicero a l'orga, el Xavier Mendoza a baríton i el Roger Padullés com a tenor, a més d'algun altre a l'orquestra i, no cal dir, la Capella de Música. Sí, la veritat és que l'aportació de Montserrat en el nivell musical del país és extraordinària. Sempre que fem unes audicions, de seguida detectem quan hi ha un exescolar per la seva lectura vista i per tant, doncs, una col·laboració amb antics escolans és sempre una col·laboració molt, molt fàcil, molt ràpida, molt àgil, perquè partim sempre d'una formació musical excel·lent. És realment així? La formació que es rep a l'escolania és una formació que després, al cap dels anys, es pot detectar en els professionals i que té aquell pòsit que fa que el músic sigui molt millor? Sens dubte. A nivell de formació musical, aquesta formació intensiva en aquesta edat tan primerenca dels nois és un segell que els marca, jo crec, que a nivell musical per tota la vida. I, de fet, bona part dels directors i de les personalitats musicals més influents del país han estat exescolans. Jo sóc deixeble d'en Salvador Mas, però podríem citar en Josep Pons, podríem citar en Jordi Casas, molts dels qui ens han ensenyat tot el que sabem, doncs van aprendre-ho aquí, a Montserrat, i, per tant, és un deute que tenim de sempre amb l'abadia i amb l'escolania. Com a director, això de treballar pràcticament un dia, com a fer un assaig general abans d'un concert, és complicat o és el que esteu acostumats a fer i ja no hi ha res més a fer perquè teniu realment poc temps per assajar? És un hàndicap al músic actual? És un mecanisme que la gent li sorprèn, però que en realitat nosaltres hi estem molt acostumats, que és un, gairebé podríem dir, un muntatge per peces. L'Escolania i la Capella assagen pel seu compte, jo també vaig venir a assajar amb ells un dia, l'orquestra asseja pel seu compte, fem un assaig de solistes i ens trobem tots en un assaig perquè allò funcioni. Sí, està muntat d'aquesta manera, tothom té la seva partitura, tothom té el seu codi, i en molt poc de temps ens hem de trobar junts, i fins i tot encara diria un altre factor molt important, com és el fet de l'acústica. Cada concert es fa en una acústica diferent, en una posició diferent, la participació de l'orgue, que també és diferent a cadascun dels concerts, doncs són elements que li donen molta varietat, que ens la trobem pràcticament en la prova acústica d'aquell moment. Però la veritat és que ja estem acostumats i és la forma de funcionar en el món professional musical.
El concert de Montserrat serà molt diferent del Palau de la Música o és molt diferent per l'acústica de la Basílica i després el Palau? El Palau què té d'avantatge respecte a altres espais? Sí, la complicació de l'acústica d'esglésies doncs, sempre és una reverberació molt més alta que en les sales de concerts. I això a nivell vocal és una cosa que moltes vegades agraïm, que hi hagi aquesta reverb natural, però en canvi a nivell instrumental moltes vegades ho patim perquè no ens escoltem amb tanta precisió com en els auditoris. No? I en aquest sentit, a més l'Orquestra Simfònica del Vallès estem molt acostumats a tocar al Palau de la Música, que és on hi tenim el cicle principal de simfònics al Palau, i per tant és un espai que el coneixem molt bé la seva acústica, i per tant el repte doncs, és més aviat a la Basílica de Montserrat i a Perpinyà, que és quan en poc temps diguem-ne, ens hem de fer l'acústica nostra. Què ha de tenir un bon director d'orquestra? Perquè són molts anys, la teva formació també és extensa, has format també fora del país. Què té un director per arribar a ser un director de prestigi? És una confluència de moltes coses. Jo ara citaria una frase que recordo que deia amb certa ironia en Salvador Mas quan estudiàvem i deia: per ser director d'orquestra s'ha de tenir direcció d'empreses, s'ha de tenir molta psicologia i si saps una mica de música també t'anirà bé. I aquesta paròdia era per fer veure que al voltant de la música hi ha molts elements que regeixen aquest èxit en la direcció. Jo diria que hi ha una part d'aquella formació clàssica que els clàssics deien de la ment, del cos i de l'esperit. Jo crec que aquest equilibri entre una part intel·lectual, també una part corporal d'expressió i naturalment una part espiritual és una mica la clau, trobar l'equilibri entre tots aquests elements i consisteix en estar posat a dins de la música, en participar de dins del que està passant, però també tenir una certa objectivitat per poder avaluar allò que estàs sentint. Aquest diàleg, diguem-ne, entre la implicació i l'atenció és jo crec un dels factors claus per la direcció. Un punt que normalment no es toca gaire és el paper dels mecenes i jo crec que és de justícia dir com és el cas de Fluidra que ha patrocinat aquests tres concerts que gràcies a ells doncs, es poden fer possible. Això a vegades és poc habitual, que hi hagi empreses que donin el seu suport a la música, a la cultura en aquest cas, i jo crec que també és valorable, no? Sens dubte, sí, a més estem en un país amb un dèficit molt gran a nivell de patrocinis, a nivell de filantropia. Si poséssim, per exemple, el model americà, doncs moltes orquestres viuen sobretot dels patrocinis i de la filantropia de la gent que s'ho sent seu, no? I com que tant l'Escolania com la Simfònica del Vallès són dues entitats, de fet, privades, doncs depenem molt d'aquests patrocinadors i aquesta gira no hauria estat possible, sens dubte, sense aquest patrocinador comú que tenim tant l'Escolania com la Simfònica del Vallès, que és la Fundació Fluidra, que tant ens ajuda en aquests projectes culturals i que tant de bo una futura llei de mecenatge doncs, ens ajudés a que això es multipliqués. Algun detall del concert que volguessis destacar? Alguna cosa complicada que hagi calgut més de treball per aconseguir una millor afinació? No, jo diria que el treball amb els escolans ha estat fantàstic. En aquest sentit, jo voldria agrair molt la feina d'en Llorenç Castelló, perquè jo arribo a l'assaig i m'ho trobo tot preparat, però aquí al darrere hi ha hagut una feina molt intensa d'algú que els ha preparat, que està molt afinat, que està molt ben treballat, molt ben articulat. El que sí que la dificultat ens hem trobat amb l'orquestra és sobretot adaptar-nos als fiatos d'un nen, que naturalment són diferents que no pas els fiatos d'un adult, els pulmons tenen una altra envergadura, i també a nivell de potència, també hem hagut d'equilibrar molt els solistes masculins amb els solistes nens i també amb el volum de l'orquestra. Naturalment ens hem hagut d'adaptar doncs, en aquestes condicions diguem-ne, del cant infantil, però ha estat una experiència apassionant i jo la recomano a tothom que pugui escoltar, per exemple, un nen solista cantant un solo. És una cosa molt bonica i que no té res a veure amb un solo d'una soprano. El mateix Haydn va ser un nen solista molt destacat de la catedral de Viena
I per tant, segur que aquest color de soprano solista i de contralt solista, estic segur que li hauria encantat. Doncs, Xavier Puig, moltes gràcies. Realment enhorabona per aquesta producció i esperem doncs, que l'Orquestra Simfònica del Vallès la tinguem aquí a Montserrat un altre cop i que no trigui gaire. Encantats de ser-hi. Gràcies. Molt bé.